Avui veurem un poblet singular de la Noguera, Penelles, la primera referència del qual és l'any 1079 com a propietat d'Armengol IV d'Urgell. A uns 300 metres d'alçada i amb uns 400 i escaig habitants, es troba a tocar de Balaguer i reuneix els millors grafitis murals a les seves cases i façanes, que fa que gairebé sigui una galeria d'art a l'aire lliure. Avui, però, hem trobat un dia força rufo, ja que hi hem arribat amb una boira molt tancada i amb una temperatura de 3 graus. Claro. Así, te está posando. Sí. Video.